El passat 28 de novembre, el diari Ara va llançar el seu primer número imprès. Marcat amb l'objectiu de difondre la llengua i la cultura catalana, el nou rotatiu neix en temps de crisi econòmica i del paper. Amb un pressupost inicial de 70 milions d'euros, espera vendre 11.000 exemplars diaris el seu primer any. Han hagut de ser molt valents i no ho sé, han de tenir una energia enorme per treure en aquest temps de crisi aquest diari. De moment, dona molt bon resultat, sembla que està molt bé. Que estan molt preparats i que estan segurs de l'èxit d'aquest diari. Són gent que porten molts anys en el món de la comunicació, els conec a quasi tots i l'estem comprant des del diumenge i ens agrada força. Home, sembla que són molt valentes les empreses que en un moment com aquest gosen fer una cosa tan, diguem-ne, fora del temps com pot ser un diari de paper. Em sembla molt bé, em sembla perfecte. Si totes les empreses ho fessin així i la gent actués així, suposo que estaria més bé. Jo penso que hi ha coses més importants ara en aquests moments de crisi que no fer un diari nou. Es pot posar a mantenir coses de la ciutat, en ajudar i no en un diari. Jo penso que hi ha massa diaris per fer un altre nou. M'ha decebut. Vull trobar flux de contingut, el que passa que li dono un vot de confiança, veure si la cosa millora, però em va decebre molt, perquè n'esperava molt més per la gent que estava al darrere i perquè precisament el que dèiem, prendre una, no sé, els articles d'opinió no em van aportar més del que jo esperava que m'aportaria d'altres diaris. Em sembla una molt bona iniciativa que es faci un diari nou amb noves opinions i noves maneres de veure les coses. Ja sabem com són els mitjans escrits avui en dia, els tenim bastant clinxats tots. I em sembla una molt bona iniciativa i diuen que ve amb força tirada i sembla que surt amb ganes. L'altre dia el vam comprar, no l'he llegit encara, però té molt bona pinta. Doncs jo penso que la premsa encara té un lloc, no? En el que és doncs, això, els mitjans de comunicació, si aconsegueix doncs, oferir informació de qualitat, no? Articles aprofundits, i de més, doncs, crec que encara trobarà lectors, no? A internet és un mitjà, però n'hi ha d'altres. En fi, jo sóc molt partidària dels diaris i crec que cal fomentar-ho.